Ens trobem en un entorn amb municipis de poc més de 200 habitants repartits en diferents nuclis de població i més de 800 masies perfectament repartides que vigilen imponents les seves extensions de verdes contrades. Un territori, que ens deia el Xavi, que diuen que té més bisbes que semàfors, i això que de bisbes només en tenen un. Preparats, doncs, per endinsar-nos en aquesta Catalunya autèntica i rural, que la trobem amb la seva millor versió de camps de blat, ordi, colza, pesoleres i boscos d'alzines, que són el millor escenari per acompanyar aquest patrimoni carregat d'història que anem a descobrir en aquestes dues etapes. Moltes gràcies per ser aquí. Benvinguts al Consorci de Turisme de l'Alta Noia. Us presento la Mireia, que és la presidenta del Consorci. Ja veureu que tenim un territori superverge, uns pobles molt autèntics, un territori que penso i una gastronomia que penso que us pot agradar molt, i a més tenim uns camins i una natura que es permet poder fer aquestes rutes en bicicleta. I al final, derivant d'on venim, que és de la Silite Camí de Llum, que és una experiència amb bicicleta de muntanya elèctrica o bicicleta de muntanya convencional, com alguns de vosaltres ja heu provat, volem traspassar l'experiència que fem amb aquestes dues poblacions entre Cadaqués i Cotlliure per la Costa Brava a conèixer el territori de la Catalunya interior i la Catalunya autèntica i rural. Doncs moltes gràcies per ser aquí. Ens veiem al proper avituallament. Deixem ja el primer avituallament que hem trobat a Calonge de Segarra amb embotits de Cal Codina de Sant Martí de Tous i un bon traguet de vi per enfilar-nos cap al punt més alt d'aquesta primera etapa, el Santuari de Pinós. Santuari de Pinós, on trobarem la Rosa dels Vents, amb el que diuen que és el centre de Catalunya, i un dels hostals, o l'hostal més antic de Catalunya, que ens han fet una petita parada i fonda amb uns porrons amb cervesa i llimonada. I aquí darrere tenim Santuari, que entenc que també deu ser barroc. Com tots els altres que hem anat passant i que trobem, o no? Té alguna de barroc, però és més d'estil gòtic. Vale. Anem a la veure, em sembla, o què? Vinga, som-hi, no? Després de la forta pujada que ens ha portat fins a Pinós, agafem aquests camins bonics i planers, alguns d'ells trams de la Ruta de la Sal, per arribar ja al plat fort d'aquesta etapa, el dinar al Santuari del Miracle, visita del santuari, del retaule, del claustre, de l'orgue i, després, la sopa escatxiruta i la botifarra amb mel típica del barroc. La Pentecosta, la baixada dels Espírit Sant. I per mi el més important de tots, que es deia un moment de dormició. Se dormia, es feia just i se la tornava cap al cel. Per això dic que el més important que molt bé aquesta gent. El 79 és molt complicat, molt difícil. La guerra del francès, després ho parlarem, les guerres carlines, la desamortització.
Però el pitjor que estava per arribar, la fil·loxera. La botifarra? La botifarra és de la carnisseria Cal Molins de Solsona. Vale. Una carnisseria amb tradició familiar, ja passa la tercera generació, i ve tot de dones. O sigui, venia de l'àvia, hi havia la mare, i ara hi ha la filla. Bueno, ara estem aquí al Miracle, que ja heu vist tot el retaule, tota aquesta colla. Ens han donat la típica sopa, l'escatxiruta. Però em sembla que ara estan menjant botifarra amb mel, també típic del barroc, i anem a preguntar a veure què diu. Mira, el Mario encara menja sopa, també. Mario, què ha passat? Que has repetit? La gastronomia molt millor. Molt millor que on? Molt millor que tot. Que tot. És el segon plat de sopa. És el segon plat de sopa. Tu ja has anat a buscar la botifarra. Sí. Havies menjat mai així botifarra amb mel? Segon plat de botifarra. Segon plat de botifarra, també. I doble, a més, l'ha demanat. Fracció doble. Sí, jo, tota. A veure, Manu, Molt bones. us venim a preguntar una cosa. Fem un repàs de com ha anat tot això. Hem començat, Camps Verds. Bueno, Camps Verds ha estat des del principi fins al moment. Com no sigui que ara ens tingui preparada una sorpresa i passaré. Però fins ara ha estat impressionant. Tot el que són Ja sabem que és bona. Hem esmorzat una mica fort, poder un avituallament una mica d'hora, un punt... Bueno, nosaltres ja estem acostumats a aquestes coses, llavors, hòstia... Perquè vosaltres sou la penya de la Buti. La penya de la Buti. Organitzeu una cursa que es diu la cursa de la Buti, perquè realment entenc que us heu agradat molt la Buti. Sí. I repassant els avituallaments, a part de la super sopa que he vist que molts hi heu repetit per vosaltres, ens han donat botifarra, però una mica diferent de la que deveu menjar normalment. Sí, perquè bueno, la botifarra venia amb unes salses que, hòstia, realment la botifarra és una botifarra normal, feta a la brasa, molt bona, però les salses són impressionants i tothom al final estava comentant la salsa aquesta, boníssima. Salsa de l'època del barroc, també com la sopa. Correcte, sí. Al final el que he posat és la mel, perquè ens han explicat que aquí som productors de mel, amb les abelles. Sí, jo de fet volia remarcar l'explicació aquesta que ens ha fet, no me'n recordo com es diu, el Xavi, de la taula, que és el guia. Ha estat brutal. Jo de fet estava escoltant tota l'explicació i estava pensant en venir amb la família, amb els amics, perquè és impressionant. De que sigueu avui aquí en aquest dinar, no? Aquí som un poblet molt petit, un municipi molt petit, som 300 habitants. I imagina si entre tots ho fem tot, que tant la Immo com el Carles, a part de ser uns grans cuiners, també són regidors a l'Ajuntament. Ja està tot dit. Això són regidors pancaires. Doncs amb la panxa ben plena i les bateries de les bicicletes elèctriques carregades, ens enfilem ja de tornada cap a Prats de Rei pels bonics camins de la vall del Llanera i només ens queda que molts agraïments per la gent del Santuari del Miracle i de l'Ajuntament de Riner, amb el Joan com a alcalde davant de tot, però sobretot amb els seus regidors, que han sigut uns grans cuiners, però que ens han acollit de tal manera que ens han fet sentir com a casa. Amb aquesta estona que hem tingut amb la visita i el dinar, hem aprofitat per carregar les bateries de les bicicletes elèctriques, tant les bicicletes elèctriques de propietat com qui ha llogat una d'aquestes bicicletes a la gent de la bicicleta.cat, que a més del lloguer de la bicicleta els hi hem pogut fer el seguiment tota l'estona per si tenien un problema, una avaria mecànica. Però té una mica de Tossut. Vinga. Força tossut. Superbé. Hem disfrutat moltíssim. Molt bé, impressionant, superbé. Ha estat una experiència inoblidable. Com ens deien, tanquem una jornada inoblidable i ara només ens queda anar a l'allotjament rural que hem escollit, relaxar-nos amb les vistes, gaudir
de la comoditat dels spas, jacuzzis i piscines climatitzades i fer un bon sopar per recuperar-nos amb productes típics del territori. Ja estem en una mica fase avançada d'humor, ja han passat moltes coses i el Mario ens ha posat aquí primer un somriure i després hem posat el concepte gastrociclisme per dues coses molt clares. Una és perquè vam anar en bicicleta i ens vam fotre un fart de menjar i l'altra és perquè l'evolució de la jornada que va acabar amb allotjament rural, amb els experts de la bicicleta elèctrica i els que encara s'aferren a la bicicleta no direm què. També, no, aquí ve, que vam trobar una unió comuna, un nexe, que és el gastrociclisme. Llavors a sota s'esbarallen, quin és millor si l'elèctric o si és el d'això, però el gastrociclisme vam veure que era la unió que teníem tots aquí. Iniciem doncs així aquesta segona etapa amb un paisatge molt diferent, així com el primer dia ha sigut més de territori, amb camps, verd, vistes i paisatges. Seguirem amb aquesta línia, però amb la peculiaritat de que trobem uns pobles de pedra fantàstics. Concretament, els 5 pobles de pedra del terme de Pujalt, que són, amb ordre de com anirem trobant, la Guàrdia Pilosa, Conill, Pujalt, l'Astor i Sant Joan de Vilamajor, sense oblidar-nos del poble de Segur, que també hi trobarem un avituallament, i la Torre de la Manresana de la Guerra de Successió del 1711. Això és una deconstrucció. Sí? Què estàs fent aquí, Toni? Doncs sou ferrats amb foie i xips de carxofa. Però això no era l'avituallament, això només era aquella degustació sorpresa que els havíeu de fer. Sí, que al final hem decidit passar-la a l'avituallament i per tant no que no sigui només pel que s'han allotjat aquí, sinó per tothom. Perquè tothom ho pugui provar. Molt bé, aquí ens trobem a Cal Senyoret. És un dels molts allotjaments rurals d'aquesta zona i hem tingut, com deia ell, gent que han estat aquí aquesta nit de la primera cap a la segona etapa i és un dels allotjaments rurals que a part de poder-hi dormir doncs fan menjar i tots els ciclistes que hem tingut han pogut degustar els plats típics que fan aquí, com vam fer cigronet, Ahir vam fer un cigronet amb morro de porc i espinacs i costellam, que és el plat típic que feu. Costellam al forn. Doncs va, anem a veure fora els ciclistes, a veure si proven això, a veure què diuen, Toni. Gràcies. Va, a veure si els agrada l'ou amb foie. De muerte. El Toni és un artista. Està no vol, el siguiente. Una puré de verdura, però està de muerte. D'això, que els nois de Piera... No, a veure si n'hi ha... Els que no han menjat. Els de Cervera. I els de Piera, que tampoc... Manu, els de Piera no han menjat d'això. Marcelí. Això no és carxofa. Deixem ja el poble de Conill, i més concretament Cal Senyoret, que ens han fet aquesta degustació sorpresa per anar a un dels plats forts d'aquesta segona etapa. Ens arribem a Pujalt, on trobarem un avituallament amb embotits del Torrents de Sant Martí de Ses Gaioles, embotits de molta qualitat, tot fent la visita guiada del campament de la memòria històrica de la Guerra Civil. Ara farem dos grups, no farem tota la visita perquè la visita seria 1 hora i mitja o 2. Anirem uns cap al refugi, cap dalt a un dels barracons que hem reconstruït. A part d'això, doncs, després hi ha les defenses antiaèries, hi ha les cuines, hi ha doncs, les tendes on dormien els soldats, una espècie de coves artificials que feien. Tot això no ho podrem visitar, però sapigueu doncs, que quan vulgueu podeu fer la visita perquè doncs, aquí sempre hi ha l'Anna que fa de guia i que per tant us pot fer la visita. I dic, escolti, que estem recuperant la memòria d'aquí de l'Exèrcit Popular i m'han dit que vostè havia estat aquí i ens interessaria molt doncs, que ens expliqués la seva història. I em diu, sí, tant sí que hi vaig estar,
Diu, però la meva història doncs, és una història molt especial, hi ha coses que no les he explicat ni als meus fills i de la guerra no en vull parlar. I, bueno, jo anar-li donant conversa i anar intentant, doncs, suavitzar la situació i aviam si... Que bé si cantava. Aviam si el convencia, no? I al final, doncs, dic, però bueno, què té de tan especial la seva història? I diu, bueno, mira, ja t'ho diré, diu, la meva família eren de dretes, diu, i ens havien perseguit a Guitarga i d'això, i doncs jo em vaig apuntar a l'exèrcit republicà, però jo era de l'altra banda, jo era un espia. Dic, doncs ara sí que ens hem de veure, ara sí que m'interessa la història. I alarma. I després d'aquesta interessant visita, que ens ha fet més coneixedors de la nostra pròpia història, tot explicat de primera mà per l'Antoni, l'alcalde de Pujalt, ens dirigim cap a l'Astor. Moltes gràcies per haver vingut, estem molt contents de rebre-us. Ara això us explicaré una mica. Esteu a l'Astor, ja ho sabeu, municipi de Pujalt, i això és Cal Carulla, una casa de pagesos de tota la vida que ens dediquem, a part de la pagesia, al turisme rural. I doncs aquí el que ens agrada és rebre la gent i que vinguin aquí a descansar i a aprofitar una mica d'aquest entorn tan maco que tenim, al que us convidem a gaudir-ne ara, vale? I per acabar aquesta segona etapa, us deixem amb aquest bonic corriol que ens serveix per explicar-vos que sempre oferim dues possibilitats de track. Recordem que aquestes rutes són totes amb seguiment GPS i que tenim un track bàsic perquè hi pugui disfrutar tothom i les opcions de Technic Track, que sempre ens podem sortir una miqueta de la ruta bàsica per qui li agrada una mica més la tècnica i utilitzar aquests bonics corriols que trobem durant el recorregut. Feia molts anys que m'anava amb bicicleta, el meu home sí que va amb bicicleta, no va amb una elèctrica, llavors vaig trucar a l'altra noia, vaig demanar a veure si podia llogar una bicicleta elèctrica, la vaig llogar i m'he passat conya. Tu coneixies per això el territori? Jo conec el territori, soc d'aquí, feia molt temps que no disfrutava amb bicicleta, anava a peu ara perquè agafar una bicicleta que no fos elèctrica em costava, em cansava molt i això ha sigut fantàstic. He fet tot el recorregut. Sí, cap dificultat. Cap dificultat, he disfrutat molt. He baixat corriols que feia molt temps que no es podia baixar bé
i les pujades turbo i vinga amb tu. Molt bé. Un apunt, encara que surti a la postdata, i és reivindicar la bicicleta tradicional al costat de les bicicletes elèctriques. O sigui, hem demostrat que les bicicletes tradicionals també poden fer aquesta sortida sense patir excessivament al costat de les bicicletes elèctriques, que de vegades ens passen però de vegades les passem. I ens ho hem passat igualment bé que si haguéssim anat amb col·legues de bicicleta tradicional. Han estat 2 dies esplèndids de BTT, hem disfrutat moltíssim, un paisatge espectacular, la veritat, no massa dificultat tècnica, molt bé, i uns avituallaments boníssims, i el que és molt de destacar és la implicació de la gent del territori, una gent superamable, ens han tractat superbé, vull dir, una cosa espectacular, vull dir que no ho trobes habitualment. Considero que és molt recomanable. Hem disfrutat molt, repeteixo, reitero moltes vegades perquè realment ha valgut molt la pena aquesta experiència. Realment aquest territori, si no fos per la gent que se l'estima i que ens l'ha ensenyat d'aquesta manera, no seria... I en totes les explicacions que ens han anat fent, veies que ho vivien. No és una persona que està fent una feina, ho viuen, és el que han mamat de petits i... Bueno, al final és la seva història, és casa seva, els seus avantpassats són els que han viscut d'aquesta manera i aquest seria... La veritat és que ha sigut una experiència inolvidable. Doncs marxem impregnats d'aquest territori, de la seva gent, dels seus paisatges, de la seva gastronomia i de la seva història. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies per fer-nos sentir tan bé i segur que durarà fins l'any que ve la memòria de totes les experiències viscudes en aquesta primera edició de la Catalunya e-Bike Tour.